Cada any presentarem els pressupostos de l'Estat propi. Cada any confrontarem els pressupostos de l'Estat propi amb els pressupostos de l'autonomia política. Cada any vostès tindran l'oportunitat de votar els pressupostos de la prosperitat, els pressupostos de la dignitat. Cada any, fins que un dia aquest Parlament de Catalunya votarà la llei de declaració d'independència i votarà els pressupostos de l'Estat propi.